El mal d'esquena entre els nens i nenes cada vegada comença abans i un dels principals motius és la motxilla. Per evitar problemes, és recomanable seguir unes normes bàsiques. Es recomana que com a màxim hauria de ser el 10% del pes del nen, del pes corporal del nen, el que porten a la motxilla, i això habitualment no és així, és molt més el pes que porten. Avui dia els adolescents bàsicament porten la motxilla que estan com molt caigudes cap a baix. Això s'ha d'evitar. I el que s'ha de fer és que les corretges de les motxilles han d'estar ben apretades perquè aquest pes estigui el més centrat possible. Fa uns anys es va posar de moda les motxilles amb rodes i això és una miqueta més controvertit perquè, clar, la motxilla amb rodes fa que els nens hagin d'anar una miqueta girats per tirar de la motxilla. Però, clar, si per altra banda tenim en compte que si no són rodes han d'anar posades a sobre amb els pesos tan grans que han de portar, potser és més beneficiós portar una motxilla amb rodes que no a sobre seu. Encara que el que és més recomanat és que fos una motxilla amb rodes, però que siguin d'empenya. També una bona posició a classe o per estudiar ajudarà a prevenir mals d'esquena. Els nens passen molta estona asseguts. El que hem d'intentar és que les cadires tinguin una alçada suficient com perquè el nen o nena estigui amb la zona glútia ben posada al darrere, l'esquena ben recolzada al respatller i els peus, sobretot, ben recolzats al terra, perquè això ens favoreix una posició en 4, que és la més ergonòmica per l'esquena. Des del Departament de Salut de l'Ajuntament de Viladecans hem volgut fer arribar aquesta sèrie de consells a les famílies, sobretot d'higiene postural, degut a que hem vist que molts nens i nenes es passen moltes hores asseguts, en males posicions, porten unes motxilles amb molta càrrega, i pensem que és molt important en aquestes edats fer una sèrie de consells d'higiene postural. Per evitar complicacions, és important demanar hora al pediatre quan un nen es queixi de mal d'esquena. En moltes ocasions es corregirà seguint unes normes bàsiques d'higiene postural.